A tots vosaltres, Enrique. Diu que en ta casa no n'hi ha gallinetes que ponen ous i pollasters que estan en el coll i fan dinarets i... Sí, diu, sí que n'hi ha. Diu, di-li-ho a ton pare, di-li-ho a ton pare. I allà va el xiquet, li diu a son pare, i al sant demà, quan va a escola, diu el mestre, què? Li ho has dit a ton pare? Diu, sí, però mon pare ha dit que entre el mestre i l'haca s'han d'acabar els moniatos. I a Lleganya tenia un hort, llauraven un burro tort, el forcat era de canya, arre burro Lleganya. I se tira un petet. I la farmacèutica li diu, cochino indecent. Diu, això m'ha dit ma mare, magnèsia efervescent. Diu, pues senyor, això no en retorn, que estava cagant rere un garbo de canyes. Passa un gat i li rapa les castanyes. Diu, el moniato més gran d'Alcúdia no el vas collir tu, el vaig collir jo. I diu, com pot ser? Diu, què pesava el teu? I diu, pues, 5 quilos i mig, per exemple. I diu, pues el meu ne pesava 75 quilos. Diu, com és això? Dic, perquè aquest any el moniato més gran d'Alcúdia vaig ser jo. El tío Quico té un burro tort. Burro com este no n'hi ha dos. Si li dius arre se para en sec i arranca a córrer si li dius bo. Què farem d'este burro coixo? Què farem d'este trasto vell? O millor portar-lo a la plaça, o millor refilar-lo al fem. I anant un dia pel camí real, se para en sec en un pas nivell per no trencar-li un manet gastral i allí es va morir de vell. Mira, l'octubre contarem la història de Camó. La sabeu vosaltres. Mira, es queda con Camó. Ja ho explicarem això, eh? Vinga, adéu.